La caputxeta vermella. Una vegada hi havia una nena a qui tothom deia Caputxeta, perquè duia una caputxa de color vermell. Un dia, la seva mare li va dir que anés a portar mel a la seva àvia, que estava malalta. Pel camí es va trobar el llop, que li va dir amb la veu melosa: On vas, Caputxeta, amb aquest cistellet? Vaig a veure la meva àvia. No m'entretinguis, que tinc pressa. Va contestar la nena. Ves-hi per aquest camí, que és més curt, i arribaràs abans. La va enganyar el llop. El llop va agafar una drecera i va anar corrents a casa de l'àvia. La va tancar en un armari i es va ficar al llit a esperar la Caputxeta. Quan va arribar la Caputxeta, va trobar que l'àvia estava molt canviada. És perquè estic malalta, filla. Va dir-li el llop fent la veu de l'àvia. Per què tens les orelles tan grosses, àvia? Li va demanar. Som per sentir-te més bé. Va contestar el llop. I per què tens els ulls tan grossos? Va insistir la nena. Són per veure't més bé. Va dir el llop acostant-se a la Caputxeta. I per què tens la boca tan grossa? Va dir la Caputxeta amb una mica de por. És Per menjar-te més bé! Va cridar el llop llançant-se-li al damunt. I en aquell moment, uns caçadors que passaven, en sentir els crits, van entrar a la casa. Van fer fora el llop fora d'aquí. i van treure l'àvia de l'armari. Àvia, Caputxeta. Ui. Els tres porquets. Una vegada hi havia tres porquets que vivien feliços i tranquils. Hola. Un dia van veure un llop que rondava pels voltants. Ens farem una casa per amagar-nos del llop. Ens farem una casa per amagar-nos del llop. Sí, ens farem una casa. Van pensar els porquets. El porquet petit va dir: Em faré una casa de palla en un tres i no res. El porquet mitjà va dir: Jo me la faré de fusta en un obrir i tancadors. I el porquet gran va decidir que faria una casa més forta i segura. Una casa de pedra. Una casa de pedra. El llop es va acostar a la casa de palla i va bufar. I bufar. Fins que la casa va ensorrar. I el porquet va córrer a amagar-se a la casa del mitjà. Vine, vine. Però el llop va anar a la casa de fusta i va bufar. Bufar. I bufar. Fins que la casa va ensorrar. Llavors, espantats, els dos porquets van córrer a amagar-se a la casa de pedra del porquet gran. Veniu. El llop astut per la xemeneia va entrar i amb l'aigua de l'olla que hi havia al foc es va ben escaldar. Rínxols d'or. Hi havia una nena que tenia els cabells tan rossos i tan rinxolats que tothom li deia Rínxols d'or.
Un dia que passejava pel bosc, camina que caminaràs, es va perdre. Va veure una casa Per fi! i, sense pensar-s'ho dues vegades, hi va entrar. La taula era parada amb un plat i un got gran. Un plat i un got gran. Un plat i un got mitjà. Un plat i un got mitjà. I un plat i un got petit. Un plat i un got petit. Quina oloreta! Va pensar la nena i va tastar la sopa del plat gran. Va beure aigua del got mitjà i es va cruspir tot el que hi havia al plat petit. De puntetes va pujar les escales i quan va ser a dalt va veure un llit gran, Un llit gran. un llit mitjà Un llit mitjà. i un llit petit. Un llit petit. La Rínxols d'Or es va estirar al llit petit i s'hi estava tan bé que es va quedar dormida com un soc. Mentrestant, els amos de la casa tornaven de fer una passejada. Eren 3 ossos. Un os gran, Un os gran. un os mitjà Un os mitjà. i un os petit. Un os petit. I l'os gran va dir amb una veu gruixuda. Qui ha tastat la meva sopa? I l'os mitjà va dir amb la seva veu mitjana. I ha begut aigua del meu got. I l'osset petit va ploriquejar amb la seva veueta tan fina. Qui s'ha cruspit tot el menjar del meu plat? Els 3 ossos van pujar les escales molt a poc i sense fer soroll. Qui dorm en el meu llit? Va cridar espantat l'osset petit. Amb l'aldarull, Oh, qui és? la nena es va despertar. I quan va veure els 3 ossos allà drets, mirant-la, va arrencar a córrer deixant-los bocabadats.